El pròxim 27 de juliol se celebrarà el 728 aniversari de la mort del rei Jaume I Alzira. En Alzira es troba l'antiga casa real del rei Jaume I i que està adossada a la muralla del Parc de l'Aràbia Saudí, així com a la resta d'aquest conjunt emmurallat. Després de la reconquista de la ciutat per les tropes del rei aragonès en 1243, aquesta casa era un recinte fortificat que venia d'una antiga torre musulmana i sobretot sobreeixia per damunt de la muralla que envolta la illa fluvial del Xúquer. Allí s'allotjava el monarca durant les seues habituals visites al Alzira. En aquest lloc, Jaume I va morir el dia 26 de juliol de 1276 i també en aquesta mateixa casa va abdicar de la seva corona en favor del seu fill Pere I. Per aquestes circumstàncies podem dir que la nostra ciutat, la ciutat d'Alzira, és molt important en la conquesta del Regne de València. I també tenim que dir que Alzira, en el seu escut, té la clau que obri el Regne de València des de la part sud. És molt important que Alzira siga dins de la conquesta del Regne de València importantíssima. També per els seus privilegis. El rei Jaume I li atorgà a Alzira uns privilegis com a villa real. Els alzirenys ens sentim orgullosos de ser una part important de la història, com dia, de la conquesta del Regne de València. Aquesta història que ens fica en l'epicentre de lo que és la conquesta de Jaume I, aquest rei aragonès que va conquistar les terres valencianes. Ara tenim en Alzira una inversió importantíssima del govern d'Espanya, que reconstruirà en la medida que se puga el que era la casa real, la casa del rei, i aquest recinte fortificat, com dia, on va abdicar i va morir el monarca més aclamat per als valencians. Aquesta casa va convertir-se en un reclam turístic que deixarà, com dia, Alzira en un estat molt tant. Aquest projecte, no obstant, no es limita solament a la recuperació d'aquesta antiga casa, d'aquesta antiga casa real, o la casa de l'Olivera, com la coneguem els alzirenys, sinó que és un edifici que perteneixerà a lo que és el patrimoni històric-artístic del poble d'Alzira. No solament reivindica la vinculació de la figura del rei a la ciutat d'Alzira, sinó que també serà i farà de testimoni de lo que ha sigut la vida de Jaume I en Alzira, on, segons diuen els historiadors, passava llargues i moltes llargues instàncies dins del seu reinat, quan conquistava, no solament conquistar Alzira, sinó que a partir d'ahir ja conquistar el resto de la comunitat o el país valencià. La centralitat que té Alzira en la vida de Jaume I i també en la importància, com dia, de la conquesta del Regne de València, el més important és la seva mort que ens fica en el centre de la història del rei de Reyes, d'aquest rei tan aclamat per tots els valencians. Tenim els alzirenys l'oportunitat ara de reivindicar i impulsar com un atractiu turístic aquesta ciutat, que en el pas del temps i sobretot en la història, Alzira vol tornar arrere, però també vol mirar cap a davant. És el moment de que els alzirenys invertim en la difusió de la nostra història. És el moment en què invertim en la difusió del nostre patrimoni i donar a conèixer aquest fet que molts desconeixen. Alzira va ser on el rei abdicà i on el rei va morir. I aquest rei, com dic, rei de Reyes, va morir en Alzira i des d'Alzira volem homenatjar a aquest rei que li donà molts privilegis a la villa real d'Alzira. Quan passes per Alzira i visites aquest enclavament, com jo te dia, històric,
disfruta de la història, disfruta de la història del poble alcireny i disfruta de la història del poble valencià.